Estem encantats, ens omple molt poder estar aquí, poder estar compartint uns instants de pau, de bellesa, a través del so, de les veus. I us convidem també a tancar els ulls de tant en tant, si us ve de gust, per poder sentir més profundament la vibració del so. També us demanem si podeu no aplaudir fins al final del concert per poder mantenir l'atmosfera d'escolta. I, sisplau, també si podeu apagar o silenciar els mòbils. I moltes gràcies per estar aquí i esperem que gaudiu d'aquest viatge sonor.
Moltes gràcies. Hola. Moltes gràcies. No sé si us ve de gust que canten un altre amb vosaltres. És a dir... Us anem a donar un parell de notes i després ens seguiu i fent la cançó junts, d'acord?
Moltes gràcies. Donar les gràcies a l'organització, a la Coral Salom, per convidar-nos a aquest festival, a l'Estela, la nostra manager, que fa moltíssima feina, a la Laia, que l'acompanya. I res, ens podeu trobar, aquí fent públic, ens podeu trobar a muon.net, allà trobareu vídeos, música, enllaços a les nostres xarxes i també els propers consells i esdeveniments que tenim fent un estatge, un retir al desembre, també podeu trobar allà la informació i us conviden a seguir-nos per tot arreu, si voleu, i estarem allà encantats de cantar per vosaltres. Fins aviat. Thank you.